com se'n va assegut. Què tal, maco? Com va això? Fred. Sí? Et porto dos mitjons, o sigui, fa dos mitjons. Doncs pues avui no fa fred, ahir cardàvem una puta rasca, nano. Ja. Ahir va fotre una glaçada guapa. Sí, sí, si vaig veure una foto de la... un barro de blanca. Sí, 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 sí. Home, jo sortia també, estava... Ja. M'imagino. Ens veiem d'aquí un rato. Vale. Cagada, tio. Vaya cagada. Bona. On està això? Ah, ja estava? El crono ja estava o què? Joder. Oh, a Ramon. Oh.
Joder, qué mal, tío. Puto ahora que es. There.
Què? Bé. T'he tornat a mot. Vinga, Ramon. Ué. Estic cansat ja, nois. Aquest un encara t'he quedat. Si això és casa teva. Ja, però estic cansat igual. Joder. C'est parti. Com mal, tio. Com un boig. Com se'm va aixegut. Sí, sí. Sí, sí.
No et fiquis aquí, eh? No estàs bé, eh? Go, go, go. Ah, merci Ramon. Fale, fale, fale. Paso. Va, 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 va. Merci Ramon. Fale, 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 fale. Sense freno de darrere. Ramon. Allà han puntat. Tens un vídeo seu. Merci, Ramon. Sí, tranquil, que m'he matat. Sort, sort, perquè estava jo allà caiguat. Arribem a pujar. Arribem a pujar.